ORCID neix per resoldre els problemes d'identificació dels investigadors i duplicitat de noms d'autors de publicacions científiques. És una iniciativa que neix a l'octubre del 2012. És un projecte elaborat per la comunitat, la pròpia comunitat d'investigadors, i en benefici propi i sense ànim de lucre. L'identificador ORCID és un codi alfanumèric. És un identificador similar al DOI de les publicacions científiques, s'utilitza per identificar publicacions científiques, i a més es pot enllaçar amb identificadors d'investigadors que s'utilitzen en altres en bases de dades, com per exemple l'Scopus ID o el Research ID. Dins de la informació que està enllaçada en cada identificador ORCID, també es pot incloure dades biogràfiques, dades acadèmiques o dades professionals que cada investigador vulgui incloure. Actualment ja hi ha bastantes editorials que incorporen l'identificador ORCID en els processos d'enviament i de publicació d'articles científics. Jo penso que ORCID és una iniciativa que creixerà bastant en els pròxims anys. Actualment hi ha uns 600.000 usuaris registrats, investigadors que estan registrats a ORCID. A més, moltes agències de finançament, sobretot als Estats Units i al Regne Unit, però també a la Comissió Europea, estan implementant ORCID dins dels seus processos de gestió de la recerca. També diverses universitats estan incorporant ORCID dins d'aquests processos de gestió. A més, ORCID permet identificar els autors d'altres tipus de publicacions científiques que no són tan estàndards com els articles científics. També, per exemple, els reports experimentals o reports de dades experimentals que es publiquin a través de repositoris de dades. També en el futur és interessant saber que ORCID permetrà identificar també autoria d'altres tipus de feines o tasques que fem els investigadors, com per exemple processos d'avaluació de projectes o de revisió per a diferents revistes. L'ORCID es pot utilitzar de moltes maneres. És una manera, per mi, molt senzilla i molt clara de tenir actualitzat el currículum d'un investigador i de visualitzar-lo. A més, l'ORCID, l'enllaç a la fitxa o al registre ORCID es pot incorporar en les firmes de correu electrònic i també és molt útil per utilitzar-lo en les webs, ja siguin les webs personals dels investigadors, com també en les webs de grups de recerca per tenir els currículums actualitzats i visualitzar-los d'una manera que crec que és bastant, molt clara i atractiva. Bueno, ¿por qué tengo un ORCID? La pregunta podría ser también, ¿por qué tengo un LinkedIn? ¿Por qué tengo ResearchGate? ¿Por qué tengo el Researcher ID y muchos otros? La verdad que para tener un identificador me interesa porque me da visibilidad hacia el exterior de toda mi investigación, ¿no? Pero entonces yo cambiaría un poco la pregunta preguntando de, y entonces, si ya tengo otros, ¿por qué tener un ORCID? Y ahí es donde creo que es importante tener un ORCID porque me permite tener un identificador inequívoco, digamos, de todas mis publicaciones, ¿no? Seguramente ya nos ha pasado varias veces, y a mí me ha pasado más de una vez, que en otras bases de datos, donde te sugieren papers producidos, a ver si son tuyos, claro, por ejemplo, yo tengo el nombre que empieza con la misma letra de un famoso escritor francés, y entonces me preguntaban por si había escrito yo Thérèse d'Arakène o el Germinal, y claro, cada vez tienes que decir que sí o que no, ¿no? Y entonces aquí es donde yo veo la ventaja del ORCID, ¿vale? La verdad que, como decía, pues sí que hay también otros identificadores, de hecho yo uso el ResearchGate, por ejemplo, y claro, la ventaja del ORCID es que, al ser una iniciativa no comercial, permitirá integrar trabajos de cualquier base de datos. Por ejemplo, ResearchID tiene directa conexión con el Web of Science, pero
todo lo que no se publica ahí no vendrá, no será visible al exterior, ¿no? Entonces, aquí es donde veo otra ventaja de esta iniciativa. Para el futuro, sería interesante que ORCID pudiera integrar otras funciones que actualmente no están, como por ejemplo la posibilidad de exportar documentos. Una cosa importante también, exportar las citas para las referencias. También me gustaría, dado que en la UPC se está utilizando mucho el DRAC, que la conexión entre este identificador y el DRAC fuera automática, de forma que se pudieran integrar todos los trabajos de forma más fácil. También podría ser interesante tener un link con lo que aparece en el Google Scholar y un largo etcétera también de funciones que quizás puedan salir en el futuro. Bé, doncs jo ja fa molt de temps que he sentit a parlar de la necessitat de crear un identificador personalitzat per als investigadors. Cada cop hi ha més investigadors en el món, més publicacions, i cada cop es fa més necessari, no?, de disposar d'un article. No només ho volen les editorials, sinó també les persones. I a més, és un tipus de sistema que et permet seguir la trajectòria d'una persona, d'un investigador, al llarg de tota la seva carrera, independentment de quina universitat i institució estigui. Tant les editorials com les mateixes universitats com els centres de recerca tenen interès en això, i els investigadors som els primers interessats en que sigui fàcil trobar-nos i trobar la nostra producció. Doncs els avantatges de tenir un ORCID són múltiples, però entre les avantatges més importants són que en aquests moments, encara que la teva trajectòria sigui ja molt antiga, tu pots linkar directament tota la teva producció que estigui a qualsevol base de dades, al Web of Science o al Scopus o qualsevol base de dades, linkar-la en el teu ORCID, de forma que automàticament tota la teva producció científica queda registrada amb el teu nom, amb el teu nombre d'investigador personal. Bé, en el moment en què disposes d'un ORCID personal, hi ha unes plantilles d'importació que et permeten importar tota la teva producció científica a les diferents bases de dades, les més importants, a ORCID, i al revés, és bidireccional, de forma que des de qualsevol de les bases de dades pots trobar-te tu mateix a través del teu número d'ORCID. Per les universitats, jo crec que els seus investigadors disposin d'un ORCID és important, donat que molts dels investigadors no han fet tota la seva trajectòria dins de la universitat, sinó que han passat per altres centres, i per tant per ells és tenir un registre de tota la producció d'aquesta persona. A més, la idea fonamental seria linkar aquesta informació a les bases de dades de la universitat per facilitar l'utilització d'aquesta informació per la mateixa universitat a nivell internacional i a nivell nacional. Registrar-se a ORCID és molt senzill. Només has d'introduir les teves dades personals com el nom. A partir d'aquí, ORCID et demana més dades com l'afiliació, l'entitat a la qual treballes, però aquestes dades no són necessàries per tal de tenir l'identificador. Aquest identificador després el podrem utilitzar per associar totes les publicacions que tu vagis fent. En el meu cas, que estic començant la carrera professional, tenir aquest identificador em permetrà que tots els articles que vagi publicant estiguin associats amb aquest identificador, amb la qual cosa una persona que em busqui en una base de dades em trobarà sempre. Fins ara, fer cerques per autors amb bases de dades bibliogràfiques era una estratègia poc eficaç. Cada nom podia estar associat a diferents autors, amb la qual cosa et trobaves que quan feies una cerca per un nom et trobaves articles de diferents disciplines. Amb l'aparició d'ORCID, que enllaça cada nom amb un identificador, buscar les publicacions que ha publicat un autor torna a ser una estratègia que podem utilitzar. En el meu cas, que el meu nom d'autor és Casals J, ens trobem en una cerca a Scopus que hi ha més de 50 autors que firmen amb aquest nom. Actualment, quan envies a publicar un article en una revista, ja et comencen a demanar l'ORCID. De tal manera com els llibres tenen l'ISBN, les persones tenim el NIF i els articles tenen el DOI, és important que els investigadors tinguem el nostre propi ORCID.